El meu nom és Montserrat Canals, venc estiuetjant a Santa Ponça des de l'any 72-73 i, bueno, interrompidament fins avui sempre he passat els estius aquí a Santa Ponça. Ha estat com la meva segona residència. Vàrem comprar un apartament aquí per estiuetjar i la meva abuela me'n recordo que quan va venir no li agradava Santa Ponça perquè deia que a Santa Ponça només hi havia pinyes. Però el canvi a Santa Ponça no ha estat tan ràpid com jo crec que les zones de Magaluf i Palma Nova. Després suposo que quan també se va crear l'autopista, tot el que se creen de més fàcils accessos, després la població augmenta i sobretot l'urbanització de Santa Ponça, que això també va ser un boom de cases. Sobretot les de l'any antes de 80, 77, 78, sempre recordant que per nosaltres va ser com un verano azul, no? La gent més quinta nostra, nosaltres teníem una pandilla que han conegut el que avui és el Club Nàutic i nosaltres s'anomena la Queleta. I van construir una cabanya damunt l'aigua, un palafito, perquè era una zona pantanosa i bueno, les nostres aventures eren aquestes i aquesta per nosaltres té una nostàlgia molt important. I bueno, anàvem a nedar a lo que era de la creu cap endavant de la Queleta. O sigui, allò era fantàstic, no? I després la playa petita, que, clar, la costa sempre conserva la seva naturalesa, però això era una de les coses més guapes, que no hi havia club. Hi havia una llibertat tan grossa, no hi havia ni que res en direcció prohibida, anàvem en la bicicleta per tot, en fi, anàvem en moto per tot, sense tenir potser ni l'edat de la moto. Hi ha unes zones on nosaltres aquí davant agafàvem peu de cabrit i sobretot ostres. O sigui, agafàvem ostres. Imagina't anar bussejant els amics i agafar ostres per després por molt enllà. I el que era la Queleta Santa Ponça, que avui és igual al club, perquè era tot natural, això era una preciositat, perquè nosaltres és que pescàvem de dins i tot. Hi ha un fet molt important per nosaltres, que va ser un telesquí aquàtic que hi va haver aquí, i això era quan jo tenia 12 anys, o sigui que això era l'any 76, i això sí que va ser una cosa que molt va marcar molt, perquè hi va haver uns estrangers que ho tenien, molt varen federar, varen competir, vàrem esquiar, fèiem feina amb ells a canvi que ens deixaven esquiar tot el dia sense pagar. Per jo Santa Ponça és infantesa i privilegi.